Andiamo qua a cercare. E la bottiglia da vita. Con la calma y inventa la vida y un M'ha agradat molt el que ens han fet, la Montse, tu, tots els que han col·laborat. Jo he col·laborat amb el menjar, que ja és alguna cosa, eh? Clar. I Estava estic molt orgullosa de veure's a tots. Molt bé. I tu també. I que visquin els Miravet i les famílies. Perquè gràcies a la llavor de l'avi. El nebot preferit qui és? El nebot preferit qui és? Vítale. Què vols, una medalla? Quan arribi a casa te... Digue a la càmera. A la càmera. Jo? O què? Oh, se'n res d'ell, jo no dic res. A mi que me busquen. Somos Miravet. Somos Miravet. Somos Miravet. Tenim una altra colleta morta, nosaltres. Ens trobarem algun dia molt a prop de les estrelles fins a les hores